no? Ja, quan vulguis. Esta va bé, no? És la següent la que fa fort. A partir de... Antes un poquet antes de la curva, quan et veu ahir baix, que baixa ja més, ja va s'embala un poquet, però bé. Ja que té que haver d'alguna forma. No, és com un patí normal. Home, mola, si vas per el... Si vas per terra, mola. Què? Per terra, agachat. Opa, res. Que no passa res. Tu ves pel mig, ves pel mig i ja està. Però no n'hi ha cloig. Ara ve-lo guai, Carlos. Tu tira recte que no para res. Che. Què el passa? Què el passa? Algú s'embalava amb el pit. Ja no estava embalat, però no ho veia vindre. Que clar, i no pots frenar, no? No, pero te has puesto de sobra. Sí, allá recte, después no n'hi ha res. Què? Però passa per damunt i veuràs. Se bloqueja. Jo crec que sea per la SD, pot ser? Ara ja no, però antes s'ha bloquejat. Continua comptant? Què? Continua comptant? No, ara va bé, però a voltes es para la imatge.